Avui anem a desmuntar 5 grans mites sobre les feministes. Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Poble. Les feministes, com qualsevol altre col·lectiu, també estan estereotipades i existeixen alguns bulos o alguns mites sobre com som i bé, anem a veure si es desmuntem entre totes. Les feministes no es depilen. Això és de lo més dit, de lo més universalitzat. Bé, sent dir-vos que n'hi ha feministes que es depilen. Quasi. Lo que les feministes sabem és que la depilació és simplement un conveni social que s'ha establert en què les dones hem d'anar depilades. El pèl és d'homes i el no pèl és de dones. Les feministes simplement sabem que això no és així. Mos depilem lo que volem i quan volem. Jo, per exemple, sí que em depilo el sobaco. Ara, si em veig que eres la... Les feministes estan mal follades. Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. Això és un altre gran titular que intenta definir a les feministes. La veritat és que este és just lo contrari, jo m'atreviria a dir. Des de que sóc feminista que em conec molt més a mi mateixa, he llegit molt més sobre mi, sobre el meu cos i sobre el meu plaer, i jo m'atreviria a dir que des de que sóc feminista que el meu sexe és molt millor que el que tenia abans. Altra cosa és que no vulguem follar amb qualquiera. Les feministes estan sempre enfadades. Moltes situacions les reivindiquem des de la ràbia, i això és cert. I que el món no es pare, que el món no revise tot això, veure que la gent se'n riu inclús, o veure les sentències judicials que n'hi ha, és veritat que moltes voltes mos duen al cabreig. Però en general les feministes no som dones cabrejades, som dones que mos cabregem, però també som dones que mos riem a llàgrima viva. A mí no me gusta la violencia, pero de ningún lado, ¿eh? Ni machismo ni feminismo. Para mí, igualismo. Les feministes volen que les dones siguen superiors als homes. Es que me desorino. Això té un nom, però està en Google, el podeu buscar. Però no és el feminisme. El feminisme, com ja sabeu, és la búsqueda de la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Llavors, no és que vulguem ser superiors als homes, és que hi ha molts àmbits en els que som inferiors. No perquè siguem inferiors, sinó perquè se'ns considera inferiors. Llavors, nosaltres no volem ser millor que els homes, volem tindre les mateixes oportunitats. En qualsevol àmbit puguen haver dones i puguen haver homes, en total igualtat i en total llibertat. Les feministes són totes lesbianes. Conte. No som totes lesbianes. Moltes voltes ens sentim més còmodes, ens sentim més protegides entre les dones. Per tant, el que acostumbrem a fer és xarxa entre nosaltres, perquè les feministes no estem a soles. Moltes voltes en els pobles mos sentim molt a soles. Eixa il·lusió per tindre una societat millor és la que fa que les feministes entre nosaltres ens acompanyem, ens recolzem i mos fem coconet unes altres per a poder sobreviure als nostres pobles i no tindre que anar-nos a la ciutat. Però sí que és cert que totes les feministes en algun moment hem desitjat ser lesbianes. No somos amigas, nos comemos el coño. I bé, això ja estaria. Això són 5 mites que ja, com heu vist, no són certs. I res, a la pròxima, més i millor. Recordeu-vos de compartir, de comentar, de dir-me el que vulgueu. I salut i feminisme.